ens obligaven a dir el nostre número en alemany. Hier, 3! Demà em porten a treballar a la cantera. I a partir d'un text que em va passar justament una persona, diríem, no refugiada, però sí exiliada, un argentí que va trobar un llibre sobre testimonis de la Guerra Civil, vaig començar a estirar del fil i em vaig documentar força, i a partir de testimonis reals, és a dir, jo no m'invento cap paraula, sinó que agafo un tros d'aquí, un tros d'allà, vaig anar composant el que serien 3 monòlegs que estan lligats també per uns temes musicals, que expliquen els patiments de la gent a l'hora de fugir del seu país, fugint d'un conflicte. Aquella tarda, pujant per la carretera, em vaig adonar que el que estàvem fent en realitat era baixar a els inferns. Era un panorama dantesc, mai millor dit. Era pitjor que terrible. Soc directora de teatre i estic dirigint Jo dic mai més. L'espectacle és multidisciplinar. Hi ha diferents elements, hi ha vídeo, hi ha música, hi ha moviment, vull dir que són històries explicades i viscudes per un actor només, però d'una manera activa. Ja la troba i els que no en roden per pobles i deserts. I tant si et crema el sol com si t'arronsa el fred. Troba gent d'altres races, més negres o més blanques, que pots estocinar si abans no hi deixes la pell. Són tres episodis que et situen a llocs diferents, que no parlen de política, sinó que parlen precisament del que sent la gent. Crec que era un moment bo per posar a escena i per posar a davant del públic el que realment representa fugir del teu país i el que pateix la gent, no? I que això segueixi passant. Passaven a vol ras amb un soroll ensordidor i disparaven tan a prop que podíem veure la cara del metrallador. Un cop havíem passat, ens tornàvem a alçar. I el llum? Oh! Han de ser morts i porten gossos! Obren! Ai, no són soldats de l'exèrcit alemany! Porten calaveres als seus uniformes, són de les SS! He vist un cartell amb un nom! Maut. Hausen? Va lligat amb unes exposicions que parlen de refugiats també des d'altres punts de vista, ens complementem. Hi ha una exposició que s'està fent en aquests moments a Andorra, que es diu Refugiats, Andorra, país d'acollida. I això el 2024 també hi haurà una exposició al Museu d'Història de Catalunya que parlarà de refugiats, una exposició més àmplia, que també parlarà dels de la Guerra Civil, però també dels climàtics. No vaig trobar els meus germans fins a la tardor, a la colònia de Vilafranche de Périgord. Allà hi vam estar pocs mesos, fins que ens van traslladar a Sarlat, també a la Dordonya. Allà vivíem en una total indiferència. Però un dia, mentre repartien el menjar, va arribar un humà. A l'espectacle es pot veure que el que senten els personatges ens hi podem sentir absolutament identificats i podem veure que això és el que van sentir els nostres avis, alguns els besavis, i que són el mateix que senten els senyors que ara han de fugir d'Ucraïna o de Síria o del Congo o d'aquests llocs.